Si formeu part d'una associació, entitat o grup de fet, us convidem a inscriure-us al Fitxer General d'Entitats Ciutadanes. El Fitxer General d'Entitats Ciutadanes recull les dades de les entitats i els grups de fet que despleguen la seva activitat a la ciutat de Barcelona. És una eina que dona a conèixer a la ciutadania quin tipus d'activitats desenvolupen les entitats del fitxer i com s'hi pot posar en contacte. És una eina que facilita a les mateixes entitats fer tràmits administratius com ara sol·licitar subvencions, sol·licitar la cessió d'un espai municipal a través del Programa de Patrimoni Ciutadà. A més, formar part del Fitxer General d'Entitats Ciutadanes facilita la participació i incorporació de les entitats en processos participatius, òrgans de participació, audiències públiques, consultes ciutadanes. Per inscriure-us al fitxer, si sou una entitat, tingueu a mà la documentació en PDF que cal adjuntar. NIF de l'entitat, DNI, NIE, passaport de la persona representant, llista amb la composició de la Junta, acte fundacional, estatuts, certificat d'inscripció. Si sou un grup de fet, necessiteu el següent. DNI, NIE, passaport de la persona portaveu del grup, relació dels components del grup. Entreu a l'oficina virtual de tràmits i poseu el cercador Fitxer per arribar a la pantalla d'inici del tràmit. Inicieu el tràmit i escolliu l'opció Inscriure-hi una entitat grup de fet. A continuació, us heu d'identificar amb el vostre mètode habitual. Entreu en un formulari amb les dades que cal incloure i la documentació que cal adjuntar. Per validar les dades introduïdes, feu clic al botó Següent. Si voleu interrompre el tràmit i continuar-lo més endavant, cliqueu Guardar esborrany. El podreu recuperar després entrant a Els meus tràmits de l'Oficina Virtual de Tràmits. Un cop signada i enviada la sol·licitud d'inscripció al fitxer, us arribarà un correu electrònic de confirmació que la tramitació està en curs. Posteriorment, quan la vostra entitat o grup s'hagi inscrit al fitxer, rebreu la confirmació per correu electrònic.